Hola, bon dia a tothom. Em dic Mònica Soler de la Llera, soc la directora de la Fundació Goner, una petita entitat que treballa de la mà de Gràcia Solidària des de fa uns quants anys. L'organització es va crear fa 20 anys de la mà d'un empresari català que volia retornar part dels seus beneficis a la gent que viu en situacions més de vulnerabilitat i em va demanar si volíem anar de la mà amb ell a posar-ho en marxa. Des d'aleshores jo vaig estar vivint molts anys a Senegal perquè tenia clar que no volia que els projectes es definissin i es fessin des de la mirada occidental i europea i blanca i que havíem de treballar amb les comunitats. Aleshores, quan vaig estar vivint allà, el que vam fer és obrir una oficina que encara funciona, la vam obrir l'any 2008, es diu Associació Goner Kolda, és el nostre principal soci local. Tota la gent és PEL, és de la zona d'intervenció, de la mateixa regió, fet que ens permet fer unes bones prioritzacions i diagnòstics a terreny de les necessitats realment de les comunitats. Aleshores, només treballem amb personal local, no tenim cooperants, sempre treballem de la mà de les autoritats locals, adaptant-nos als plans locals de desenvolupament, als plans comarcals i donant resposta des d'on podem a seguir aquestes necessitats, sempre amb un enfocament de drets de les persones, treballant des de l'aspecte de gènere, que és clau perquè realment les dones tinguin les mateixes oportunitats que els homes de viure dignament, i des de fa pocs anys també posant molt l'eix del canvi climàtic i crear comunitats més resilients que puguin fer front a totes aquestes emergències climàtiques que estan sent molt agreujades allà, amb moltes inundacions, variacions climàtiques de pluviometria i que realment necessiten donar les eines a les comunitats per poder fer-hi front. Treballem des d'enfortint les cooperatives de dones, l'eix transversal també és l'alfabetització, perquè si les persones no tenen uns mínims és difícil que puguin realment generar negocis si no els poden gestionar bé. Treballem molt amb els imams, amb els xefs de village per sensibilitzar-los perquè els drets de les dones siguin garantits. També fem una feina molt amb temes d'educació de les nenes perquè les donen en matrimoni als 12-13 anys, aleshores treballem molt amb les famílies per intentar que es retardin aquestes edats i puguem garantir que puguin acabar l'escola fins als 16-17 anys. I des de fa com 10 anys també estem treballant a Catalunya. Tenim dos eixos principals de treball. Un és l'eix de sensibilització, sobretot a instituts en temes de violències de gènere i sobretot discriminacions per raó de pell, d'ètnia, de religió, de cultura, sobretot de comunitats migrants que viuen en situacions molt precàries i per intentar contribuir que siguin invisibles dins la nostra societat i que el jovent entengui que hi ha unes necessitats no cobertes i que tots som corresponsables per fer la nostra part perquè aquesta gent tingui una vida digna allà on ha decidit viure, que és aquí a Catalunya o a Barcelona. També treballem amb tot un acompanyament sociolaboral i administratiu a persones migrants. Tenim oficina a Badalona i a Vic, on donem resposta i fem acompanyament a les persones més necessitades. També tenim 2 pisos on contribuïm que aquesta gent que fa formacions de català, de castellà o d'emprenedoria de cuiner o cursos forestals, pugui fer-ho en unes condicions dignes i la base és que tinguin un lloc on viure. Aleshores tenim 2 pisos compartits, que hi ha 4 o 5 persones per pis que estan allà fins que després els trobem una feina. Un cop tenen la feina, es lloguen un pis pels seus propis mitjans i aquesta habitació queda lliure per a un altre migrant que està en una situació precària, que necessita tot aquest acompanyament integral per poder tenir una inserció laboral, social, aquí a casa nostra. Gràcies.